Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim Jordi Martí Grau, exregidor de l'Ajuntament de Barcelona i excandidat a alcaldable al PSC per Barcelona durant les primàries de fa uns mesos. Bon dia. Hola, molt bon dia. Comencem parlant de Barcelona. Quin és el seu racó preferit de la ciutat? Home, en tinc molts, però segurament ara un dels meus més que racons, un dels espais que més trepitjo és el Besòs, de cap a cap, perquè és una de les zones que segurament els barcelonins haurien de descobrir. Ara, de racons n'hi ha molts, al Turó de la Rovira, per exemple, no? O a la zona antiga, a la plaça Sant Felip Neri. Parlem d'educació. Quins records té de l'escola? De l'escola tinc molt bons records, tot i que és una escola que ja no existeix, era una escola molt petita, d'aquelles escoles que en els anys encara, els últims anys de la dictadura, ja van apostar per una escola catalana i per una escola activa, i la veritat és que ho recordo com un espai de llibertat, com un espai on era tot un contrast amb l'entorn en el que en aquell moment la societat catalana estava instal·lat. En quines assignatures era millor alumne i en quines pitjor? De jovenet, de petit, era bastant bon alumne en general, però segurament em anaven millor els números que les lletres, les matemàtiques, etc. I en canvi després vaig acabar estudiant una carrera de lletres quan vaig anar a la universitat. Però vaja, no vaig tenir, sobretot de petit, no vaig tenir masses dificultats a l'escola. Parlem ara de televisió. Quin programa no es perd mai? La veritat és que no tinc gaires programes preferits, tampoc perquè no veig la televisió d'una manera seguida i recurrent, no? I no sé què et diria... Que no em perdi mai no n'hi ha cap. Ens podria recomanar alguna sèrie? L'última que he vist, que no l'han fet per la televisió, però que jo la recomano moltíssim, que és Borgen, una sèrie sobre la vida política a Dinamarca, i com que Dinamarca és un país bastant de la mida del nostre, com si diguéssim, hi ha moltes referències que podrien ser un mirall de la vida política catalana. Anem al seu costat literari. Quin llibre o autor ha estat el que més l'ha marcat? Home, és que de llibres també me n'han marcat molts. Potser, per citar-ne un d'aquí del país, i un dels llibres que em va commoure de manera més important és l'Incerta glòria del Joan Sales. Ara, òbviament, després n'hi ha molts altres, perquè la literatura no deixa de ser alguna cosa que et va acompanyant al llarg de la vida i segurament a cada moment tens llibres diferents que et marquen i que t'obren nous horitzons. Parlem del seu cantó musical. Si ens pogués recomanar un grup i una cançó, els seus preferits. Mira, últimament estic tornant a descobrir estic tornant a descobrir, no, perquè el conec de fa temps, però ara feia temps que no l'escoltava i hem tornat a escoltar els discos a través de l'Spotify, que és l'Albert Pla, i em sembla que és una de les veus i dels músics més singulars que tenim al país i potser segurament no se li fa prou cas, però té unes lletres amb un nivell de surrealisme i fins i tot de bogeria espectacular i una música i tota una proposta artística molt interessant. Parli'ns del seu món tecnològic. Quin mòbil té? Tinc un iPhone, però no soc gaire, segurament n'utilitzo un percentatge baixíssim de totes les prestacions que tenen aquests mòbils i que la gent jove com tu sabeu fer servir. Quina xarxa social utilitza més? Vaig utilitzar a la campanya de les primàries i una mica abans el Twitter i després a la campanya de les primàries també el Facebook, però la veritat és que soc poc actiu en les xarxes socials. Ja per acabar, amb quins ulls veu la proposta d'una gran part del sector crític del PSC de fundar un nou partit o bé d'adherir-se a un ja existent? Home, jo més aviat m'inclinaria per fundar un espai polític nou, perquè em sembla que és el que, amb la línia que el PSC ha anat agafant aquests darrers anys i que en aquest moment s'està consolidant, doncs deixa orfes una part molt important de la societat catalana, que són aquells que ens sentim catalanistes, que ens sentim d'esquerres, però que incorporem en aquests dos vectors un tercer que és molt important, que és ser reformistes. Reformistes, si tu vols, radicals, reformistes de canvis importants, però que fugim de qualsevol proposta rupturista que pot encandilar a curt termini, però que segurament pot portar més problemes a mig i a llarg. I com veu la postura d'alguns crítics de seguir el partit i intentar dur-lo a un rumb diferent a l'actual?
Home, doncs que actuen segurament de bona fe, però només cal veure una cosa. En les últimes primàries que hi ha hagut en el partit, en aquestes primàries que es faran ara d'aquí uns dies per escollir nou primer secretari, ja només hi ha hagut un candidat. Vol dir que cada vegada són menys els que s'identifiquen amb la pròpia tradició del PSC, amb la tradició que el va fundar, amb la tradició que uneix aquests dos elements, el catalanisme i el socialisme, doncs segurament hi ha cada vegada menys gent que quedi a dins del PSC, perquè si no, si hagués quedat molta, segur que hi hagués hagut un candidat alternatiu en aquell que ha definit i que ha dissenyat la línia política del PSC i que ens ha portat allà on estem ara. Bé, doncs moltes gràcies per rebre'ns i fins una altra. Gràcies a vosaltres.